Davant d'aquestes mesures que pretenen acabar amb l'ensenyament públic i de qualitat i deteriorar les condicions laborals del professorat i el genocidi lingüístic de la nostra llengua, volem mostrar el nostre suport total i incondicional a les companyes i companys de les Illes Balears i Pitiüses i a les seves organitzacions. La persecució i els atacs a la llengua i a la cultura catalana no s'han produït únicament a les illes, sinó que s'han repetit arreu dels territoris que compartim aquesta llengua. Al País Valencià, des de fa anys, milers d'alumnes no poden estudiar en valencià i ara volen empitjorar-ho amb els programes plurilingües. Al Principat s'intenta per la via judicial tombar la immersió lingüística i a la franja de Ponent els petits avenços que s'han produït es volen frenar i l'estratègia que han triat ha estat anul·lar la Llei de Llengües d'Aragó, l'única referència legal al català, inventar-se allò de la Lapao. Diferents tàctiques, però sempre utilitzen la mateixa estratègia, anul·lar la nostra llengua i així destruir-nos com a poble. Per això fem una crida a la solidaritat activa amb la seva lluita, que també és la nostra, per una escola pública de qualitat i en català. Apostem per la constitució d'un comitè de suport a la vaga indefinida, així com per engegar una campanya política d'explicació a tot el poble català de la lluita dels docents a les illes, així com per iniciar paral·lelament una campanya de suport econòmic per tal d'omplir la caixa de resistència. Sou exemple, la vostra vaga és la nostra dignitat.